El pi de les pinyes d'or. Fa molts i molts anys, entre els turons i els castells de la comarca de l'Anoia, s'hi trobava la casa senyorial del senyor Baró. Aquesta casa va adquirir molta fama per la riquesa del seu baró. Tot i tenir molts tresors, va ser la persona més avariciosa de la terra. A les pinedes del senyor Baró hi creixia un pi prodigiós, un pi que cada any en feia unes quantes pinyes d'or. Aquest pi, segons es deia, estava situat en un lloc ocult, envoltat de soldats, que per tal que no poguessin revelar el secret, se'ls va tallar la llengua. Això és el que el poble deia del baró. Un dia de primavera, el senyor Baró es va sorprendre per la presència d'un cavaller, que venia a anunciar-li que el rei Jaume volia anar-lo a visitar. El dijous, el baró, abans d'hora, ja s'esperava al límit del terme del senyoriu. Al cap de poc, el senyor Baró donà la benvinguda al rei. S'encaminaven cap al castell, on es posarien a taula per a sopar, un sopar veritablement esplèndid. Per tant, el senyor Baró es va pensar que s'havia guanyat la voluntat del rei. Al final de dinar, el rei demanà als companys de taula que els deixessin sols, i així va anar la conversa. El rei digué: Noble senyor Baró, estic impressionat per la rebuda que ens ha fet a mi i a la meva gent. Contestà el senyor Baró. És que el convidat d'avui es mereix tot això i molt més. Senyor Baró, però em vols dir per què la contribució que ens vas donar per la guerra va ser tan petita? Tots els altres senyors van donar moltes riqueses. És que el meu senyoriu és molt pobre, aquí només hi ha boscos. Ah, i ara que parlem de boscos, voldria que m'aclarissis una cosa. Diu la gent que en les teves pinedes hi ha un pi que fa penyes d'or. És veritat? Això, senyor, són enraonies de la gent envasosa, gent que em vol el mal. Però amb el menjar que ens has donat, ningú diria que fossis tan pobre com dius. Senyor, només jo sé quan m'ha costat estalviar per totes aquestes despeses. He fet un esforç per vos. Bé, t'hauré de creure, però si no has dit la veritat, mereixes la maldició, i aquell pi meravellós se't farà malbé, i mai més farà pinyes d'or. Un cop el rei hagué marxat, el senyor Baró anà cap on creixia el pi fabulós. Se'l mira i li sembla veure'l tot estrany. Aquella nit no va poder dormir. Va tornar al lloc on hi havia el pi. Aleshores s'adona que el pi es moria. Aquest va ser el càstig per la seva avarícia i la seva falsedat. Des d'aleshores, el senyor Baró va anar malaltint. Va dedicar el temps que li quedava de vida per ajudar als pobres. Després de la mort del seu marit, la seva dona va acabar repartint la riquesa que restava. D'ençà aquests fets han passat molts anys, segles i tot, però mai més s'ha sentit que en cap altre lloc de la terra hagi tornat a florir un pi que fes les pinyes d'or.